Hola, soc l'Helena Crespi, soc psicòloga i estic especialitzada en sexualitat i parella. Soc la sotsdirectora de l'Institut d'Estudis de la Sexualitat i la Parella de Barcelona i d'Interpersonal, un projecte que està a Barcelona i que aviat estarà aquí a la comarca. Avui parlarem, us explicaré una miqueta com funciona aquesta secció sobre sexualitat i parella, aquí a Projectem TV. Dedicarem aquest espai a poder parlar bàsicament sobre sexualitat, sobre sexe, i també vinculat amb la parella, ja que a vegades van agafats de la mà, no sempre, però sovint van agafadets de la mà. Doncs aquest espai de sexualitat i parella intentarem parlar, reflexionar, convidar-vos a que incorporeu noves reflexions en la vostra vida quotidiana, perquè en principi, qui més qui menys, tothom al llarg de la vida pot tenir parella. El que sí que és segur és que tots tenim sexualitat. Llavors, la idea d'aquest espai és que vosaltres pugueu pensar en totes les coses que estan en la vostra vida sexual, en la vostra vida de parella, per si podem ajudar-vos a millorar-les una mica. Per exemple, quins temes sobre sexualitat podem treballar que us puguin ajudar? Diuen que més o menys un 60% de la població tard o d'hora acabarem passant per alguna dificultat en la nostra sexualitat. Dificultats com, per exemple, els homes es poden trobar amb algun episodi més o menys seriós d'ejaculació precoç, de disfunció erèctil, d'impossibilitat en arribar a l'orgasme, que és menys freqüent però també passa, i inclús de tenir una disminució del seu desig. Les dones, però, al contrari, ens podem trobar molt més sovint en què tenim menys ganes de tenir relacions sexuals, que ens manca el desig, i sobretot també ens podem trobar amb dificultats de vaginisme, que és tenir dificultats a l'hora de voler tenir penetració, anorgàsmia, que és l'absència de l'orgasme, dolor en les relacions sexuals, que nosaltres parlem de la disparèunia, i anirem passant per tots aquests episodis que malauradament ens podem trobar al llarg de la nostra vida sexual, i també intentarem reflexionar sobre coses un pèl més positives. Tot allò que siguin problemes intentarem veure'ls des d'una perspectiva més positiva i com millorar, però també ens pararem a veure tots aquells aspectes que ens puguin ajudar ja de bon principi a millorar la nostra sexualitat, com per exemple què ens ajuda a erotitzar-nos més, què ens ajuda a excitar-nos, què podem fer per millorar les nostres relacions sexuals en parella, inclús la sexualitat nostra en general. També acabarem passant per alguns temes de parella, perquè no és obligatori tenir parella en aquesta vida, però sovint els humans tenim tendència a ajuntar-nos i a formar relacions de parella. Sobre això podem parar a parlar de les dificultats que normalment es troba una parella, per exemple, des que inicia la seva relació fins que ja porta força temps. D'aquestes n'hi ha diverses de dificultats. Per exemple, normalment quan comencem una relació hi ha moltes expectatives, doncs a mesura que ens anem desenamorant, que és com aquesta malaltia mental transitòria que hi ha al principi, doncs es va veient la realitat del que tenim al davant, la nostra parella realment tal com és, i això pot causar també certes decepcions. Un cop passem a viure amb la nostra parella, doncs això també implica certes dificultats, aquestes dificultats de convivència, aquestes petites rascades que podem tenir en el dia a dia. I llavors també ens podem trobar que jo sempre dic que ens ensenyen a parlar, però ens ensenyen molt poc a comunicar-nos. I quan ens ajuntem amb la nostra parella i hem de parlar de moltes coses, doncs cadascú amb el seu propi idioma, encara que parlem tots català, doncs ens trobem que a vegades no ens acabem d'entendre del tot. Aquí intentarem també donar-vos un cop de mà. I evidentment, si tenim parella, doncs també intentarem donar un cop de mà en aquells aspectes de la sexualitat vinculats a la parella. I llavors un episodi també important que farem referència al llarg d'aquests vídeos és com la maternitat i la paternitat també afecten el que és la vida de parella, el com no deixar de ser parella encara que siguem papes i mames, d'acord? Tots aquests aspectes els intentarem treballar d'una manera màxim distesa, intentant veure aquest punt de vista més positiu i intentant trobar aquelles claus, aquelles petites coses que ens poden ajudar, d'acord, per poder millorar i per poder tirar endavant. I en el fons, avui en dia, ja no sé si es parla de la parella per tota la vida, però si més no, jo penso que la parella pot ser un projecte a llarg plaç. La sexualitat, evidentment, és un projecte a llarg plaç i ho anirem veient, i la idea d'aquest espai és poder-vos donar un cop de mà. Per tant, us esperem que vídeo rere vídeo ens mireu, estigueu pendents del Projectem, perquè així aneu veient tots aquests temes que anem tocant per ajudar-vos a millorar en la vostra sexualitat i en la vostra relació de parella. Moltes gràcies!